El president francès Emmanuel Macron i la primera ministra britànica Theresa May han iniciat avui els actes que commemoren el 75è aniversari del desembarcament de Normandia. La major invasió marítima de tots els temps que va obrir camí per alliberar l'oest d'Europa de l'Alemanya nazi. Els líders han retut tribut al sacrifici dels veterans i han descobert un monument per recordar els 22.000 soldats britànics que moriren a la batalla. Posteriorment, Macron i Donald Trump han presidit un acte memorial al cementeri nord-americà de Colleville-sur-Mer, on hi ha les tombes de més de 9.000 soldats.